El benefici de Caixa Laietana cau un 26% al primer trimestre de l'any i s'ha col·locat en 3,3 milions d'euros. Segons l'entitat, la caiguda es deu a causa de les dotacions, seguint els paràmetres de prudència que tant el Banc d'Espanya com la mateixa Confederació de Caixes d'Estalvis recomanen a totes les entitats financeres en l'actual situació. El marge d'interessos presenta un bon comportament, amb un increment respecte al 2008 d'un 14,20%, suposant 35 milions d'euros i una perspectiva a l'alça pels propers mesos. Caixa Laietana destaca que en aquest primer trimestre ha estat marcat pel control de la morositat, que ha acabat en un 4,7%, un percentatge que s'acosta a l'índex de morositat que hi ha al sector. L'entitat també ha generat 9.000 nous clients particulars durant el primer trimestre. Avui Càritas de Mataró ha iniciat una campanya especial de recollida d'aliments amb la col·laboració de diversos comerços, coincidint amb els seus 40 anys de voluntariat social. Actualment Càritas es troba en la mateixa situació que el seu naixement. La crisi econòmica ha fet créixer el nombre de necessitats, persones que no hi havien mai anat a buscar ajuda, d'aquí que el seu magatzem s'hagi quedat sense aliments. Càritas ha iniciat a partir d'avui una campanya especial de recollida d'aliments, una iniciativa encapçalada per la revista Capgròs i amb la col·laboració de diversos establiments. Durant els propers dos dies ajudaran a Càritas de Mataró a reunir aliments bàsics i és que s'han esgotat totes les existències de menjar del seu magatzem. Càritas Interparroquial de Mataró ha arribat als seus 40 anys fent-se altra vegada tan necessària com quan va néixer. La crisi econòmica està fent créixer el nombre de necessitats, persones que els demanen ajuda per primera vegada. Aquest ha estat un dels punts sobre els que ha girat la conferència commemorativa d'aquest aniversari, dut a terme per Sor Lucía Caram, fundadora de SOS Tucumán. Es van ajuntar totes les parròquies per donar resposta a una situació de crisi que estava generada per un creixement, diguem, vertiginós de la població i noves problemàtiques socials que hi havia. Bueno, han passat 40 anys, estem celebrant un esdeveniment com aquell i la situació és més o menys la mateixa. Avui estem desbordats també per una llau d'immigració, noves problemàtiques, per una crisi global i calen donar respostes noves. Càritas de Mataró treballa actualment amb uns 200 voluntaris en un servei cada vegada més professionalitzat. En aquest sentit, Sor Lucía Caram creu que són un verdader exemple de feina ben feta.